Salutacions, senyores i senyors. Veuen imatges del Camp Nou. 100.000 espectadors a punt de veure i viure una nit molt emocionant. 16ens de final de la Champions League, 23 de setembre de 1993. El Futbol Club Barcelona, que en aquests 16ens de final tornada rep el Dinamo de Kiev, el Dinamo de Kiev, el conjunt ucraïnès, que en el partit d'anada disputat a l'estadi de la República de Kiev havia aconseguit derrotar els Blaugrana per 3-1. Caixa o faixa, eliminatòria d'anada i tornada, el Barça havia de remuntar aquell 3-1 desfavorable i vejam si és capaç de fer-ho. Òscar García, què tal? Doncs molt bé i molt content de poder veure aquest partit, que sens dubte ha sigut un dels millors partits que ha fet el Dream Team. S'havia de remuntar un resultat advers, sabíem que la gent estaria al nostre costat i quan el Camp Nou s'omple i amb aquests jugadors que hi ha a sobre el camp, doncs tot és possible. Veiem també imatges de l'àrbitre de l'encontre, Angelo Amendola. De seguit farem el repàs dels 11 que van presentar en aquella mítica nit al Futbol Club Barcelona i també al Dinamo de Kiev. Jo crec, Òscar, que qualsevol culer se n'en recorda perfectament, d'aquest partit. Segur, perquè molts l'han considerat el millor partit de l'època del Dream Team i estic d'acord, sobretot en el Camp Nou, va ser un partit èpic. Va haver-hi un gran ambient, molt de suport per part del públic, els dos equips ja formant sobre la gespa, tot a punt perquè comencés aquest gran espectacle. Recordin que en contra d'anada, el Barça, insistim, va perdre per 3-1. Va ser una autèntica sorpresa, Òscar, un partit que a més tu hi vas ser present i vas participar. Sí, no ens esperàvem que el Dinamo de Kiev portés el ritme de competició que tenia. Eren jugadors que físicament estaven molt millor que nosaltres. Nosaltres estàvem començant la temporada i ens van sorprendre, però sabíem que nosaltres érem superiors i que aquí al Camp Nou podíem remuntar. Recordem, perquè també molts dels nostres telespectadors es situïn, perquè lògicament han passat bastants anys, encara que no ho sembli, sembla que això va passar fa poc temps, doncs han passat una bona colla d'anys, concretament 15 des d'aquell moment. Recordar que 2 anys abans el Barça havia guanyat la seva primera Copa d'Europa a l'estadi de Wembley, minut 111, el gol de Ronald Koeman a la pròrroga de l'encontre davant la Unione Calcio Sampdoria, i que la temporada anterior a aquesta el Barça havia caigut prematurament als 8ens de final de la competició europea davant el CSKA de Moscou. Una eliminació a casa al Camp Nou per 2-3, que jo suposo que aquella nit, també en l'ambient, aquell 29 de setembre del 1993, devia pesar una mica entre els espectadors, entre el públic que va ser el Camp Nou. Sí, potser més entre els espectadors que entre nosaltres, perquè nosaltres érem conscients de que havíem d'estar molt, molt pendents d'aquest partit, no pensar en altra cosa i creure'n superiors i que podíem recuperar aquests gols perduts a Kiev. Aquí veuen el Xavi Ferrer penjant la primera pilota. Repassem els equips titulars. Pel Barça van jugar Subizarreta, Ferrer, Guardiola, Koeman, Nadal, Vaquero, Goikoetxea, Quique Estebaranz, Laudrup, Romario i Txiki Beiristain. Per part del conjunt ucraïnès, Kutepov, Luzny, Ponomarenko, Besnersny, Smatovalenko, Kovalets, Anenkov, Rebrov, Topchev, Leonenko, Skapenko. L'estrella d'aquest equip, doncs bé, en tenia diverses. Després s'aniria demostrant a nivell del futbol internacional. Rebrov potser va ser un dels més... El més conegut més tard, sí. Dels que després tindria més èxit. També, doncs, en aquella eliminatòria, potser després no arribaria tan lluny, però Leonenko, que va fer 2 gols en el partit d'anada, també era un dels jugadors que prometia moltíssim. L'escola soviètica o l'escola de futbol... No, Leonenko i Rebrov sí que finalment van ser els dos que van obtenir almenys més renom a nivell europeu. I el Barça, que ja el vèiem jugar amb Ferrer, la pilota que tocava el conjunt blaugrana, atenció a Romario, que intentava marxar en aquesta primera ocasió. Ja es veia des dels primers minuts que l'equip havia sortit molt endollat, pràcticament el Dinamo de Kiev estaven tots els seus homes al seu camp, i només intentaven defensar aquest excel·lent resultat que portaven de l'anada. Atenció Romario, frontal de l'àrea, ho intenta Romario, el pal! Als 2 minuts la pilota, el pal de Romario, rebent la passada de Michael Laudrup. La primera ocasió clara del partit que feia que lògicament el Camp Nou comencés a creure possible aquella remuntada. I és que de fet es necessitaven 2 gols. A 90 minuts és evident, Òscar, que hi ha molt de temps per fer-los. Sí, i també que ells no te'n fessin, perquè si no també t'obligaven a fer-ne més, no? Però ja ho veus en aquests primers minuts que pràcticament la totalitat de la possessió era nostra i que tenint jugadors a davant tan perillosos com el Romario, les ocasions havien d'arribar.
Doncs efectivament, aquí està la banqueta blaugrana. El primer, doncs ja sabem qui és. Després, doncs també el Charlie, el míster Johan Cruyff, en fi, tots plegats. Atenció Luzny, que intentava centrar aquesta pilota. L'esfèrica per Leonenko, compta amb aquesta rematada que marxa fora fregant el pal. Sí, ells tenien un bon equip, eh? Ells estaven molt ben organitzats defensivament i sortien molt ràpid al contracop, però nosaltres havíem d'arriscar perquè érem els que portàvem el marcador en contra. Doncs aquesta era una de les primeres ocasions que veien també en el cas del Dinamo de Kiev. Atenció ara al Xapi Ferrer. La centrada de Quique Esteban amb el cop de cap que passà fregant. Doncs bé, tres ocasions en escassament un minut i mig. La cosa promet. Sí, promet i bueno, sabent de que nosaltres érem un equip molt, molt ofensiu, sabien que les ocasions havien d'arribar i si estàvem una mica encertats, doncs tindríem moltes possibilitats de poder remuntar aquesta eliminatòria. Aquí veiem una repetició de la última jugada. Atenció, aquesta pilota marxava fora de banda, aquí veuen Albert Ferrer. Quique Esteban Aranz, un altre dels que va participar en el partit, dic que en aquell encontre dels quatre jugadors extracomunitaris, que diríem ara, dels quatre jugadors estrangers que tenia el Futbol Club Barcelona, sempre hi havia d'haver un descart. En aquesta ocasió va ser Risto Stoichkov el jugador descartat. Sí, sempre hi havia un interès, no?, en saber quin dels quatre seria, perquè eren quatre jugadors molt bons i estrelles mundials. Aquí veiem a Michael Laudrup, sempre fent aquesta feina d'enllaç. La pilota per Quique Esteban Aranz. Intentava progressar per aquesta banda dreta, la passada mig cap a Vaquero. Vaquero que intentava fer el control, acabaria protegint el conjunt ucraïnès. Estaven tots 11 darrere la pilota. No, de moment descartaven atacar. Atenció a l'oportunitat ara de Miquel Àngel Nadal, el xut que rebotava en un contrari. Molt bona, havia fet un retall molt maco aquí amb la seva cama esquerra i després la pilota li queda molt a prop del seu cos i l'intenta col·locar amb l'interior del peu, però la defensa del Dinamo de Kiev està molt ràpid. Primer llançament de córner, intenta arribar a Vaquero, assistint a Chiqui Beiristany, fora! La rematada de Chiqui, que marxava per sobre del travesser. Mare meva, 6 minuts, 3 ocasions del Barça, una del Dinamo de Kiev. Però 3 ocasions clares, de rematada dintre l'àrea, i es veia venir que no podia tardar massa en arribar al primer gol. Al moment que estiguéssim una mica més encertats de cara a porteria, ens podíem estar parlant ja de l'1-0. És que, a més, Òscar, 5 jugadors dins l'àrea per intentar rematar. Sí. Home, això era una de les coses més positives que tenia aquest equip, que quan havia d'anar a marcar gol, doncs tothom s'incorporava a l'àrea i sempre hi havia molt de perill. Jo no sé si estaràs d'acord, avui en dia hi ha un treball tàctic de posicionament, posicions més rígides. A mi em fa la sensació que aquest equip hi havia una mobilitat terrible, tothom podia fer de tot pràcticament. Sí, el bo que tenia que en atac sí que podia tenir una mica més de mobilitat, però després defensivament tothom havia d'ocupar una demarcació i ràpidament, doncs, quan es perdia la pilota, doncs, tothom anava a recuperar-la. I ahí tenen a Anenkov, dels jugadors del conjunt ucraïnès, la banqueta presidida per Mikhail Fomenko, el tècnic del conjunt de Kiev, que a més, doncs, després del primer partit va dir que veia possibilitats de passar a l'eliminatòria, cosa que anteriorment no hi tenia excessiva fe. No, després de guanyar 3-1, doncs, home, dir que no tenen possibilitats és aventurar-se massa, però ell també era conscient de que havia de jugar aquí al Camp Nou i aquest equip al Camp Nou era molt perillós. Atenció, Vaquero, després d'una gran jugada de l'Audrup, la rematada de Quique Esteban Aranz, obstaculitzada en aquest cas a càrrec de Smatovalenko, continuava l'acció, Smatovalenko que guanya la posició, s'emporta finalment la pilota, demanaven falta en aquesta jugada no indicada per part del col·legiat Angelo Amendola. Jo crec que guanyava bé la posició, per sí, si de cas ho va intentar Quique, però sí, li posa el cos per davant, però Quique al veure que perd la pilota doncs intenta fer creure a l'àrbit que hi ha hagut falta. L'esfèrica la jugava Pep Guardiola, havia tocat en curt. De nou el de Santpedor, que deixa passar perquè Koeman
sigui el futbolista que jugui. Enllaci ara amb el Xavi Ferrer, projectant la pilota en paral·lel per la banda. Miquel Àngel Nadal fent la centrada, el refús de Pomonarenko. I el que vèiem, doncs, era una substitució, en el cas del Dinamo de Kiev, perquè havia entrat el dorsal 16, Gritsina, en substitució de Sergei Kovalets. Als 6 minuts el tècnic havia hagut de fer el canvi, Mikhail Fomenko, suposem, Òscar, que per lesió. Sí, perquè s'ha lesionat, ha sigut el que ha tingut l'ocasió de gol, el que ha fet el xut, i en el moment del xut ja hem vist que feia mala cara, que s'havia lesionat. 73%, pràcticament 3 quartes parts de possessió. Això és dificilíssim en futbol, aconseguir un percentatge tan alt. Dificilíssim, i a més que la possessió que ha tingut el Dinamo és perquè l'ha tingut el seu porter, que crec que ha sigut el jugador que ha tingut més minuts la pilota. Michael Laudrup, arrencant i com sempre fent aquestes passades sense mirar. Vaquero, cap a Romario, deixa passar Romario, la rematada, Laudrup, gol, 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 el primer de la nit al Camp Nou, minut 9 d'aquest primer temps. Arribava aquesta bona combinació entre Miquel Àngel Nadal, Vaquero, Romario, que deixava passar, i Laudrup arribant. Aquí veurem la repetició de la jugada. Vaquero que fa la passada, intel·ligentment Romario deixa passar, i Laudrup en molt bona posició, cama dreta, ajusta perfectament el pal esquerre, pal dret, si ho mirem des de la perspectiva, no de darrere de la, darrere de la mateixa porteria, sinó la de la majoria dels espectadors, per col·locar l'1-0. Ha estat molt intel·ligent Romario, buscant la pilota més al primer pal per deixar un forat a l'esquena, que Laudrup l'ha aprofitat perfectament entrant des del darrere. Doncs el Barça, que necessitava un gol. Havia tingut 4 ocasions clares de marcar, i a la cinquena, patapam, arribava el gol de Michael Laudrup, el danès, que aconseguia transformar l'1-0 en el marcador. Un gol que feia mitja feina, perquè recordin, amb un segon gol el Barça es classificaria per la següent ronda, en aquest cas pels vuitens de final. Atenció de nou l'acció per la banda, la centrada, Romario que no hi podia arribar, rebutjava Smatovalenko. El Dinamo de Kiev, de tota manera, que ningú donés per sentat que amb aquest resultat podia tancar-se al darrere. Leonenko, que havia fet la passada a la banda cap a Anenkov. Atenció a la internada, era Pomoranenko. I havia d'intervindre Ronald Koeman. Ells tenien bons jugadors, sobretot de mig al camp endavant, jugadors ràpids, tècnicament bons. El que passa que aquí al Camp Nou van sortir bastant atemorits, i més després d'aquest primer gol. És que, esclar, estem parlant d'un equip que ve del fred, que també amb un públic que no acostuma a ser, doncs, un públic excessivament passional, i clar, arriba al Camp Nou 100.000 ànimes en aquell moment, doncs l'estadi més gran a nivell europeu, amb més presència d'espectadors, home, devia intimidar molt. Sí, i contra el campió d'Europa. Partit amb molts espais, aquí ho veuen, Quique Estebaranz, que arrencava amb moltes possibilitats, l'ex del Tenerife, la bicicleta, continuava dins l'àrea, intentava fer la internada en solitari, però Pomonarenko s'imposava en aquesta acció i enviava la pilota a córner. El segon llançament de cantonada favorable als interessos del Futbol Club Barcelona. Recordin que som el 29 de setembre de l'any 1993, estem veient l'eliminatòria dels 16ens de final de la Champions League, la primera ronda en la que participava el Barça, que havia d'aixecar un 3-1 desfavorable aconseguit a l'estadi de la República de Kiev davant aquest equip, davant el Dinamo. Atenció ara a la pilota per Txiki, Txiki, Txiki! I entre Kutepov i el pal, que salvava en aquesta ocasió. Un dels punts febles del Barça d'aquesta època, si és que n'hi havia algun, era potser el joc aeri, no? Aquest 11 inicial, tret de Nadal i Vaquero, hi havia pocs jugadors que amb el cap, si no era perquè s'avancessin al seu marcador, poguessin tenir superioritat sobre el rival. Havia sigut finalment Kutepov qui havia aconseguit en darrera instància salvar aquesta ocasió. Una altra oportunitat que anava arribant, i veiem com també s'informaven d'altres marcadors. A més hem vist a Jordi Culé per allà també en algun moment. L'any del Tenerife també. Recordo que aquella eliminatòria, si no vaig errat, també la va superar el conjunt tinerfeny. Sí, va fer molt bona campanya a la UEFA, també. Havia fet unes quantes temporades realment brillants l'equip Chicharrero, com aquell mític 5-3 a la Lazio, en l'any en què es va plantar les semifinals de la competició de la UEFA. Però ens centrem en el Barça, evidentment, perquè aquí
Anatoli Bersmerski, que intenta enviar una passada llarga, la salvava Koeman. Tocava Dmitri Topchev, obrint a la banda. Aquí va l'equip ucraïnès, la pilota desviada, córner, el primer pel Dinamo de Kiev. Mai sé si dir Kiev o Kaif, en fi. T'entenem perfectament. Ens entenem perfectament. L'esfèrica a llançament de cantonada. Els xiulets i la cridòria del públic, l'esfèrica per Andoni Zubizarreta. Zubizarreta, que per dalt pràcticament les agafava totes i ajudava molt a l'equip, per això que he comentat abans, no? Que no, tret de Nadal i Vaquero, no hi havia cap més especialista en el joc aeri. Nova ocasió, i el que dèiem, si algú pensava que el Barça no sabia jugar en vertical, anava errat, perquè a la passada de Zubizarreta, pràcticament a un quart de camp, l'havia agafat Chiqui. Sí, sí, una jugada perfecta de contracop, pocs tocs, i ha acabat amb el xut de Laudrup. Segurament aquí, Òscar, la conseqüència és que el Dinamo tenia dues línies, la defensa i 5 o 6 jugadors que s'havien incorporat en el córner, i deixava un espai al mig del camp molt gran per poder fer contres. Sí, no van saber aturar aquest contracop. Normalment jugaven els 4 defenses i 5 migcampistes per aturar el joc de creació del Barça. Falta sobre Romario. Com a mínim això és el que es demanava, era el primer partit europeu de Romario amb la samarreta del Futbol Club Barcelona, perquè no va jugar a l'estadi de la República de Kiev. I aquí veuen l'agafada a càrrec de Bezmerzny. Pilota llarga, ben rebutjada en aquesta ocasió per Goico. Tocava Ponomarenko. I de nou la passada endavant. Miquel Àngel Nadal, que recuperaria el de Manacor, que veia com finalment en Sergei Rebrov estava estès. De fet, no l'havien vist. En aquella jugada seguia l'atac. Atenció a la passada a prop de la frontal de l'àrea. Vaquero, que no hi arribava per molt poc. Recuperava l'equip ucraïnès, Leonenko. Buscant a Skapenko, que no feia pas gala del seu cognom en aquesta jugada. Nadal, Vaquero, Guardiola, es llançava a terra Leonenko per pressionar. El que dèiem, un jugador molt i molt perillós, Leonenko, molt ficat en el partit, ja ho va demostrar l'anada. És l'únic jugador que juga una mica més avançat, però sent l'home menys avançat, està en el seu propi camp. O sigui que claríssimament buscava el contracop, però clar, també tenien massa metres per avançar amb perillositat. Sempre, Òscar, s'havia dit que els equips russos, equips ucraïnesos, en general, funcionen molt bé si els hi dones espai, si tenen un camp gran on poder jugar, on troben... Sí, perquè físicament estan ben dotats, i sobretot depèn a quina alçada de temporada els agafis, doncs són més perillosos o menys. Moltes vegades els agafes que ells ja estan molt més rodats que tu i és realment difícil poder-los guanyar, però també hi ha altres èpoques que passa a l'inrevés. Veiem a Mikhail Fomenko, veiem també aquí un Javier Clemente amb menys arrugues. Tots, de fet, en tenien menys en aquella època. I aquí, doncs, part de la llotja del Camp Nou. Una part petita, però significativa, d'aquestes 100.000 ànimes que van animar el Futbol Club Barcelona. I aquí ho senten, eh? Sembla que m'hagin sentit, eh? 15 anys després. Doncs bé, aquí tenen el públic animant i volcant-se amb el Futbol Club Barcelona, perquè mitja feina, insistim, estava feta amb aquest primer gol de Laudrup, aconseguit al minut 9 de la primera part, amb un autèntic vendaval d'ocasions. Un partit que no va decebre absolutament a ningú. Un altre llançament de cantonada. I sobretot perquè donava la sensació que nosaltres podíem marcar més gols i el Dinamo pràcticament no s'havia acostat a l'àrea. Atenció a la passada de Laudrup. Chiqui, Vaquero, Vaquero, gol, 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 el segon, el segon. Arribava el segon al minut 17 d'aquesta primera meitat, amb una pilota que tocava Chiqui, passi de la mort, i la rematada de Vaquero amb suspens, perquè em semblava que Kutepov podia arribar a desviar, però no, se li escapava la pilota. I d'aquesta manera l'equip blaugrana, que dobla la diferència, aconseguia el 2-0. Un resultat que, com deia Òscar, deixava en aquells moments, en aquells moments, la feina feta, amb 17 minuts disputats. Però clar, quedava moltíssim partit per endavant. Mai era molt anar 2-0, però un gol del Dinamo ho canviava tot. Per això s'havia d'anar a buscar una golejada molt més important, i a més ara l'equip estava llançat i el Dinamo cada cop estava pitjor.
Jo m'intento ficar la pell ara del que pensa un jugador del Dinamo de Kiev en aquest moment. Minut 17. Veu que un avantatge de 3-1 li ha quedat en no res. Ara mateix necessita un gol per no quedar eliminat. I estem a aquestes alçades del partit. Què pensa? Què creus que pot pensar? Pot pensar que s'acabi aviat la primera meitat, que no li marquin cap gol més i intentar buscar-ne un, perquè no li queda altre remei que fer això. Ara desviava l'Usni, a més el Barça pressionant, doncs el Dinamo encara més nerviós. Si no en tenia prou, doncs d'aquest autèntic vendaval de futbol que estava protagonitzant el Barça en els primers minuts. Laudrup, que buscava la passada cap a Chiqui. Recuperació del Dinamo, intentava arribar-hi Leonenko en aquesta acció, tocava Vaquero, la pilota pel Xapi Ferrer, el retall. Deixava el Xapi cap a l'eix de la defensa, on jugava Koeman. En aquests moments veiem una línia de 4 darrere. Sí, Nadal en defensa baixava molt, a quasi la línia de centrals, però quan teníem la pilota avançava la posició i ajudava el Guardiola al mig del camp. Feia un doble paper, tant de central per una banda com d'incorporar-se també. Aquí tenim a Quique Estebaranz, que intentava doncs un túnel, ja ho veien. Però havia acabat cometent falta en aquesta acció. El jugador blaugrana Quique Enrique Estebaranz López, jugador madrileny nascut a Madrid, de fet, i que arribava aquella temporada al Futbol Club Barcelona procedent del Tenerife. A més, recordin que la temporada anterior a la Lliga, doncs bé, Quique Estebaranz havia sigut un dels components d'aquell equip que sota la direcció de Jorge Valdano havia guanyat 2-0 a l'Heliodoro, s'havia classificat per la UEFA derrotant el Real Madrid i que això havia propiciat la tercera lliga consecutiva del Futbol Club Barcelona. La jugada de qualitat delicatessen marca Michael Laudrup enviant la passada enrere. Xapi Ferrer cap a Koeman. Koeman que s'ho mirava, enviava finalment la passada per Vaquero de primera, jugant amb Nadal. Romario d'esquena porteria, atenció al regat. Romario fora! Mare meva, aquesta jugada, el retall de Romario, la conducció, i li va faltar un pèl per acabar introduint aquesta pilota al fons de la porteria. No només la qualitat amb què ho ha fet, sinó la velocitat, perquè se li va perfectament i sembla que no arribi, posa la punteta, ha sigut una llàstima, aquest gol, em recordo un altre que va fer... M'acabes de treure. Sí, però és que idèntic, eh? El Corta. Sí, i va sortir a la sortida de Buyo, doncs sí que marca. El que passa que aquell va ser més perfecte, perquè aquest retall que em sembla que es diu de la cua de vaca... Sí, no, aquí se la passa per darrere perquè té el defensor massa prop i no li dona temps a fer el que li va fer el Corta. Atenció, però, perquè ho intentava Griezmann, atenció a la centrada de Griezmann cap al segon pal, i arribarà Chiqui, que deixa passar perquè se li doble en aquesta banda Joan Andoni Goicoechea. Que jugava ras. Sí, un Goico que podia jugar pràcticament de tot, havia començat d'extrem, però degut a la seva velocitat i la seva agressivitat també podia jugar perfectament de lateral esquerre. Dèiem que en aquesta rematada de la cua de vaca de Romario també el cert és que el mateix control se li havia escapat una mica més lluny i potser per això, doncs, amb la sortida del porter Kutepov, no tenia tant de marge de poder pensar on col·locar-la. No, perquè amb el gol de Buyo et xuta una mica amb l'exterior i aquí només li dona temps de posar la punteta. Tot i així, va estar a punt de significar gol. Una acció de moltíssima, moltíssima qualitat, fruit també d'aquestes combinacions pel centre que feia el Barça. Aquí veiem a Pep Guardiola, per exemple, ara penjant, però l'anterior, aquella combinació entre Laudrup, Vaquero també participava. I aquí tenim una nova repetició. Com dèiem, Kutepov, que tapava bé el forat. I va sortir molt ràpid el porter del Dinamo i per això aquesta jugada no acaba en gol. I això que aquelles alçades encara no s'havia disputat, el famós 5-0. No, per això dic que va ser més tard, aquella mateixa temporada. Si no vaig errat, va ser el novembre-desembre? Pot ser, sí. Atenció ara a Laudrup, la passada per Romario, salvava Kutepov. El rebuig, Quique Estebaranz, no podia xutar més fort. I això donava temps al defensor Smato Valenko a poder endur-se aquesta pilota. Aquí tenien a Topchep. Passada a la banda. Sí, bé, Xapi, bé, i tant. Ho deia algun espectador des de la grada. No, sembla que era l'Àngel Mur. Era l'Àngel Mur. Sí, sembla que era l'Àngel Mur, que sempre estava animant a la banqueta. Doncs i tant si ho havia fet bé. Un bon tall, perquè ja intentava marxar per aquella banda Víctor Leonenko. Atenció, Laudrup. 8 jugadors del Dinamo intentant tapar
aquests atacs constants, però el Barça movia magníficament bé la pilota. Quique Estebaranz, el retall de Quique. La centrada li sortia una mica defectuosa, tot i així Vaquero que hi arribava, buscava la passada de primeres cap al punt de penal, recuperava el Dinamo de Kiev que buscava intentar perdre aquesta timidesa de jugar al Camp Nou, d'enfrontar-se al Futbol Club Barcelona i de veure en aquells moments com l'eliminatòria ja li era desfavorable. Gritsina. Per això ens avançaven una mica més les línies perquè havien d'anar a buscar un gol, perquè sense un gol quedaven eliminats. I evidentment també sense poder imprimir velocitat. El cert és que ho tenien complicat, eh? Amb joc estàtic, això no era l'estadi de la República, no, característiques molt diferents. I a part estaven tots en el seu camp, o sigui que per sortir el contracop els hi quedava encara 60 metres per arribar a la porteria de Zubizarreta. La pilota per Koeman. El cercle central conduïa Ronald Koeman al Barça buscant el 3-0. La recuperació ara a càrrec de l'Usni. Pilota llarga. Però perdien la pilota amb molta facilitat. Era per això que nosaltres notàvem que ells estaven atemorits perquè eren uns jugadors tècnicament bastant bons i no tan fluixos com estaven demostrant fins ara. I una altra característica important d'aquell equip, aquestes passades llarguíssimes. Sí, perquè quan hi havia pressió és una manera molt efectiva, no? Si, més si tens un home de legalitat de Koeman amb passades llargues. Aquesta li va faltar al Baixinho una miqueta d'alçada, precisament, per poder sí. arribar a controlar bé, habilitar bé la pilota i poder fer una bona rematada. Sí, bé, en un principi intenta fer-li la passada cap a Vaquero, que entrava pel mig, però li anava un palet alta per la seva alçada. Falta ara sobre Topchep, més a per Pep Guardiola. Leonenko, que no se'n sortia en aquesta acció. Koeman, una altra diagonal llarguíssima. Romario, atenció al globus de Romario. Continuava Romario, tercer globus consecutiu. Romario dins l'àrea, a punt de rematar. Finalment li treia l'esfèrica Vermetsky. Quina qualitat tenia aquest jugador i quina velocitat, eh? Perquè fa el barret a un metre i mig i quasi li guanya la carrera al central del Dinamo. Bé, de cites sobre Romario crec que en podem dir moltes. Ara, jo, la de Jorge Valdano, que va dir que era un jugador de dibuixos animats, i estic absolutament d'acord. Sí, sí. A més, té l'alçada d'un dibuix animat i a la velocitat que ho feia tot, doncs feia molt difícil pels defensors poder-lo aturar. A més, recordin que aquella lliga va marcar 30 gols, va acabar la temporada fent 30 gols, va ser un dels protagonistes en aquell 5-2 l'última jornada amb el Sevilla, amb la consecució del títol de Lliga, una Lliga en què el Barça va fer una gran remuntada, en què recordo que va encadenar, no sé si de 12 partits, 11 victòries, només va cedir un empat. Atenció a aquesta pilota de Vaquero. Crec que, a més, després de perdre a Saragossa 5-3... Sí, diuen que aquella derrota va ser una de les claus perquè després aconseguís el títol de Lliga. Un dels aspectes importants perquè des d'aleshores el Barça va començar a encadenar victòria darrere victòria fins a arribar a l'última jornada i no ho va tenir gens fàcil aquell any, eh? Hi havia partits molt difícils, però és que en la primera volta de la Lliga el cert és que es va fallar en alguns partits importants. Per exemple, també recordaran molts culers la derrota aquí al Camp Nou davant el Lleida, 0-1. Va ser la temporada de la victòria del Lleida, en l'any que va estar a primera el conjunt de la Terra Ferma. No així, per exemple, doncs en el partit que sempre hi havia més ganes de veure la Lliga amb aquell 5-0 històric davant el Real Madrid. Jo crec que pràcticament tots recordem els autors dels gols, eh? Romario, Vaquero, va marcar Ivan Iglesias, va marcar Miquel Àngel Nadal i Michael Laudrup. Nadal no sé si va marcar. Laudrup sí, Romario va marcar 3. Sí, l'altre Ivan. I l'altre, l'últim, Ivan Iglesias, aquella imatge de Toni Bruins Slot fent aquell 5, amb aquell mar de banderes de fons, que va ser autènticament espectacular. Com espectacular aquest partit, i és que va ser una temporada realment fantàstica, la 93-94. Michael Laudrup centrant la pilota, buscant a Romario, el refús, arribava Miquel Àngel Nadal, com dèiem, en atac, buscant també les jugades. En defensa, quan era el Dinamo de Kiev qui iniciava l'acció, doncs incorporant-se com un altre central. Tocava precisament el Manacorí, enviant enrere. Koeman. Havia mogut la pilota a l'equip barcelonista en aquesta zona de tres quarts, amb molta tranquil·litat. Quique Estebaranz. Banda dreta. Continuava Quique habilitant-se. Atenció a l'oportunitat del llançament de Quique. Li sortia amb l'efecte canviat.
el llançament aquí. És una llàstima, perquè havia fet una gran jugada, però després de l'últim control se li va un pèl massa i per això només pot xutar amb l'exterior i la pilota agafa aquesta trajectòria. És que a més hem de tenir en compte que segurament no era la seva banda natural. No, però el míster el que buscava era això, no? Que entrés cap a dintre amb la seva cama esquerra i pogués arribar a xutar. I que Esteban, que ho veiem en aquesta acció, era esquerrà. Atenció ara mentre està en l'oportunitat, el xut, gol! El gol de Rebrov! El gol del Dinamo de Kiev en la segona, tot just la segona oportunitat que tenia l'equip ucraïnès. I el gerro d'aigua freda, però res, durant 10 segons, perquè veuen que el públic reaccionava de seguida. Al minut 29 d'aquesta primera part, aquí veuen a Rebrov, el seu llançament, un golaç, eh? Sí, golaç. Un jugador molt ràpid i va engaltar un xut perfecte i imparable. Bueno, ja havíem dit que el Dinamo havia de buscar el gol, que el contracop era un equip molt perillós, però bé, nosaltres érem conscients que si seguíem jugant així seguiríem tenint ocasions de gol. Era imparable, realment. Es va llançar Joan Andoni Zubizarreta, però la veritat és que era pràcticament impossible, Andoni Zubizarreta, era impossible poder aturar aquesta pilota magníficament ajustada cap al pal contrari, significant el 2-1, i ara calia marcar un gol per forçar la pròrroga i dos gols per no haver de recórrer al temps extra. Sí, però bueno, si ho havíem aconseguit en 17 minuts, havíem de seguir igual, perquè aquest gol ve precedit de l'ocasió de Quique Esteban. O sigui que érem capaços de crear molt més perill. Romario, Vaquero, de primeres, l'àrbitre pel mig, afortunadament Amendola, que es treia de la trajectòria de l'esfèrica. La retallada de Laudrup, la centrada de Laudrup, segon pal, desviava Shmatovalenko, córner. Aquí tenen de nou el golaç de Rebrov, les felicitacions dels seus companys. Aquí es veu, doncs, segurament perquè aquest jugador després va arribar bastant més lluny en el món del futbol. Sí, bé, era un jugador que sabia aprofitar o sap aprofitar molt bé els espais, i el ser ràpid i tenir un molt bon xut, doncs, en el futbol modern té molt de guanyat. La pilota per Vaquero. Frontal de l'àrea, cedir enrere, Pep Guardiola, bon retall sobre Leonenko, assisteix de nou cap a Quique Estebaranz. Klasnik el pressionava, continuava Quique Estebaranz, que deixava finalment enrere. La pilota per Goico. Bona acció ara de Michael Laudrup, prop de la creueta de l'àrea, possible falta, queia el danès, no la indicava el col·legiat, que deixava seguir el joc. Però aquí estava Goico, incorporat en tasques defensives per recuperar la pilota. Cercle central, jugava Koeman. Superant bé ara l'intent d'escomès a càrrec d'Skapenko. La centrada de Txiki buscant a Romario, el refús, li queia la pilota a Pep Guardiola, jugant cap a Laudrup. Picava Laudrup de nou, saltava Txiki, no podia arribar-hi. Laudrup, que se n'aprofitava també. El Dinamo absolutament tancat i passiu ara. Sí, en el joc aeri és complicat que tant Txiki com Romario poguessin rebre alguna pilota o alguna opció. Shmatovalenko s'enduia la pilota, feia la passada cap a Skapenko. Hi havia hagut falta. Doncs diríem que aquí, afortunadament, no va aplicar llei de l'avantatge l'àrbitre. A nosaltres ens va anar bé. I tant. Perquè podia iniciar un contracop al Dinamo de Kiev en aquesta acció. Aquí tenen Gritsina. Que conduïa per la banda esquerra, el jugador que, recordem, havia substituït a Kovalets al minut 6 d'aquesta primera part. Esfèric enrere, Ponomarenko. Canvi de joc. Buscant la demarcació, l'escapada de Rebrov, l'autor del gol. La centrada de Rebrov, quedava curta, Koeman que podia recuperar. L'holandès que iniciava la jugada de contracop. Cap a Guardiola. Fem una passada per Romario, de primeres, la combinació amb Quique Estebaranz. Emparellat ja amb Ponomarenko, atenció a la centrada. Shmatovalenko, que era el dorsal 5, en aquest cas, qui el marcava. El Xavi Ferrer. Koeman, veuen aquí doncs, la línia de defensors? Sí, sí, estaven tots, menys Zubizarreta, al camp del Dinamo. I ara encara amb més raó del Dinamo, perquè havia aconseguit un gol, que és el que buscava, i ens havia aturat una mica, perquè portàvem una estoneta que sense cap ocasió.
Clar, és que evidentment no es podia mantenir el ritme boig dels primers minuts. És impossible, i menys després d'haver aconseguit dos gols que ja inconscientment afluixes una mica per si el Dinamo et marca tenir forces per acabar el partit acabant remuntant. A punt d'arribar a Romario, i mira que era ja difícil de rematar aquesta pilota amb el cap. Havia pogut desviar Ponomarenko. De nou Laudrup, canvi de joc, aplaudiments del públic al Camp Nou davant aquests continus recursos de moure la pilota d'una banda a l'altra de l'equip. Koeman. Moment, la pilota en curt. Aquí tenien a Goico. Intentant fer la internada davant Skapenko, desviava Luzny. Esfèrica de nou a fora de banda. Favorable als interessos del conjunt blaugrana. Txiki. Cap a Laudrup. Centrava Laudrup, el cop de cap de Miquel Àngel Nadal, més intentant controlar. Intentava més per dalt perquè per baix era molt difícil passar, perquè havien fet una línia de 4 defensors i 6 per davant, perquè el davanter més avançat del Dinamo, ja ho hem comentat, que estava al seu propi camp. Fixin-se el que dèiem de la vocació ofensiva de l'equip, que fins i tot al lateral dret, Miquel, en aquest cas Albert, el Xapi Ferrer, doncs s'incorporava en aquesta acció que reclamava com a penal dins l'àrea. Veurem aquí la repetició. Hi havia una cama pel mig, sí, de la part final. Sí, li deixa la cama al jugador del Dinamo, que no sé exactament si estava ben bé dintre l'àrea o no. Des d'aquelles que no hagués passat res si l'arriba a xiular, tot i que no era de les més clares, perquè ens entenguem. No sé com ho hauran vist vostès des de casa seva. El que sí que espero és que estiguin veient magníficament bé aquest partit, perquè és un dels encontres més històrics, una de les nits europees que evidentment van marcar la història del Futbol Club Barcelona. Era el partit número 260 de competició europea pel Barça. Recordem que hi havia 100.000 espectadors al Camp Nou. Estàvem en plena època del Dream Team. Arribada, a més de Romario, era l'any de la quarta lliga, l'any de la final d'Atenes. No ho direm massa, això sí, però es va arribar a la final. Sí, sí, home, no és fàcil arribar dos anys seguits a la final d'una lliga, de la Champions d'aquella època, amb els equips que hi havia. Gens ni mica, no era gens de fàcil. El 92 s'havia aconseguit amb la Sampdoria, i el 94 que es tornaria a aconseguir el 18 de maig del 1994, sí, no, a l'estadi d'Atenes. Entre mig haver-hi una altra final. Però vaja, en un marge de temps molt petit, és cert que és dificilíssim. Ara desviava Ponomarenko, el cop de cap, intentant ara la rematada Vaquero. Després que ho hagués intentat en primera instància Miquel Àngel Nadal. De nou Vaquero, que ho tornava a intentar. El que deia abans, no? Que segur podia guanyar les pilotes aèries. Aquest era el Miquel Àngel Nadal, i per això en els corners sempre se'l buscava. De fet, n'havia marcat més d'un, eh? Sí. La pilota pel Xapi Ferrer. Bon control ara d'esquenes a porteria de Miquel Àngel Nadal, seguint enrere per Ferrer. Koeman. Goico, que jugava ras cap a Pep Guardiola. De nou buscant les bandes, fent doncs que la defensa del Dinamo hagués de moure's, i és que ara tenia una gran oportunitat el Dinamo de tornar a començar pràcticament amb aquest gol de Rebrov, minut 29 del primer temps. Aquesta era una magnífica ocasió per tornar a recomposar-se, per tornar a recuperar la moral, per veure doncs que el Barça tornava a estar a mig camí de la remuntada, i que per tant doncs bé, sabia que el Barça amb un gol forçava la pròrroga, amb dos és cert doncs que els eliminava, però que ja tornava a haver de necessitar més gols. Laudrup, gran jugada, la pilota per Txiki, atenció Txiki, la rematada, Txiki fora, el pal! Havia buscat molt bé el pal llarg Txiki Beiristain en aquesta acció, la pilota que botava la base del pal. Sí, amb Laudrup i Txiki més enganxats a la banda esquerra, es feia molt de perill. A la dreta estava Quique Estebarans, que ho estava intentant també buscar molt a l'1 contra 1.
tard o d'hora havien d'arribar les ocasions com estan arribant ara, i quedava encara tota la segona meitat per poder remuntar aquest partit. Òscar, no sé si estaràs d'acord amb mi, Chiqui, que era com una rateta de l'àrea. Sí, un jugador molt llest. A més, amb l'Audrup s'entenien a la perfecció i cada un sabia el que anava a fer l'altre en tot moment. Que bé que havia assistit o havia recuperat aquesta pilota que semblava que es perdia Romario. De nou juga l'Audrup. L'Audrup cap a Romario, el control amb el pit tan habitual en el Baixinho. Recuperava la pilota Topchev. Esfèrica per Luzny. Havia de refusar amb contundència Luzny, buscant Skapenko. El control d'Skapenko, perdien de nou la pilota. Atenció a la passada per l'Audrup, massa llarga. S'havia interposat Ponomarenko, pilota de servei de banda. I tenim una de les últimes accions, una centrada. Li toca la cuixa. Sí. Per si de cas a realitzacions havien fet aquestes imatges per si hi havia un possible penal que no es produïa veient la repetició de la jugada. Veiem que Chiqui, sobretot, a més d'aquesta visió que tenia dins l'àrea, els 1 contra 1 els resolia magníficament bé. Sí, sobretot dins l'àrea, que ell era molt conscient que pràcticament no el podien tocar, i sempre buscava el xut amb la seva cama esquerra. Ponomarenko, en aquest servei des de porteria. Nadal, que arribava de nou amb el cap, la pilota per Chiqui, obertura a la banda. Ja hi era l'Audrup, l'Audrup que feia la diagonal cap al mig, continuava Michael Laudrup, ara no podia superar a Topchev, la contra del Dinamo. Hi havia el problema que tothom estava pel mig i és difícil, perquè era on el Dinamo acumulava més gent. I era un moment també, encara que la dinàmica era molt positiva per part del Futbol Club Barcelona, però també un moment delicat, perquè un segon gol del Dinamo de Kiev sí que hagués obligat a una autèntica gesta, hagués obligat a marcar 5 gols. Sí, havíem de ser molt conscients i que havíem d'estar concentrats defensivament, perquè, com ho hauria dit, un gol del Dinamo sí que ja ho hauria posat pràcticament impossible. Molt i molt difícil, tot i que aquella nit jo crec que tot hagués sigut possible. Sí. Però si hagués calgut més gols segur que se n'haguessin aconseguit, perquè la dinàmica i la manera de jugar feia que pràcticament era igual el rival que tinguessis davant, perquè les ocasions se succeïen. És a dir, que per eliminar el Futbol Club Barcelona d'una competició havia de ser un accident, pràcticament. Que el Barça tingués un accident com va tenir. Que tingués un mal partit. Exactament. Que tingués un mal partit, però si l'equip estava mitjanament bé, doncs era pràcticament impossible. Però era evident que era molt difícil que tingués 2 accidents seguits al Barça. Per això, doncs, l'eliminatòria. I el Camp Nou. Per molt que portés un resultat negatiu de Kiev, doncs ja ho podem veure, no?, que el Dinamo sí que havia creat una ocasió de gol, però ha sigut un encert molt gran de rebre, però pràcticament no està passant de mig camp per tenir-ne un altre. Jo no sé si a nivell dels jugadors, els que estàveu allà en aquella temporada, hi havia una mica en ment el que havia succeït l'any abans. És a dir, sempre es diu que en el futbol la història més recent marca una mica la trajectòria dels equips en el futur, marca una mica què poden fer o deixar de fer, el seu joc, les conviccions d'aconseguir la victòria, les grans remuntades, la fe, tot això. Ho dic sobretot per aquella eliminatòria amb el CSK de l'any anterior, l'eliminació 2-3 al Camp Nou. Allò, tu creus que la plantilla, sobretot en els que ja hi eren aquella temporada, va poder marcar d'alguna forma? Home, una mica sí, però un cop ja estàs a dintre del partit ja t'oblides. Ho pots pensar les hores abans o els dies abans, però un cop estàs a dintre del partit t'oblides i penses que no pot tornar a passar, sinó que penses en aquest partit i que has de remuntar i punt. No tens temps de pensar en altres històries. Realment hauries de... o potser prèviament, no? Sí, això et dic, dies abans, hores abans, prèviament sí que et pot venir a la ment, però un cop estàs a dintre del partit estàs concentrat en cada jugada, en tot el que està passant i en el que has de fer. Coordinar sobretot els desmarcs dels companys, veure on es pot enviar la pilota, llegir la jugada, veure la previsió que fa el rival també d'aquella acció. En fi, són tants detalls en els que un jugador de futbol ha d'estar concentrat. Sí, que coses externes ja no et donen de pensar. Des de fora ens sembla molt fàcil, de vegades. Veiem molt senzill com fer una passada, com fer una jugada. Sí, home, perquè des de fora no has d'estar tan concentrat com ha d'estar un jugador pensant en altres... amb altres coses, no? Des de fora et dona temps de pensar moltes històries, perquè no t'arriba a tu la pilota ni tu has de decidir el que has de fer. Evidentment és moltíssim més complicat des de dins, que bé, ens ho demostraven amb
amb aquests moments màgics també els jugadors, però la gran dificultat que representava de vegades no semblava, o es podia semblar fàcil veient-ho des de les pantalles o veient-ho des del camp, però realment l'execució sobre la mateixa gespa del Camp Nou o de qualsevol altre estadi que era realment molt i molt més complicada. I aquí veiem a Romario, que havia rebut un cop en aquesta recta final de la primera part. Ja ho veien, estàvem al minut 41, Quique Estebaranz, que ho tornava a intentar, una acció molt similar a la que havia protagonitzat prop de la mitja hora. Reclamava una agafada per la samarreta, aquí tothom dret, també reclamant des de la banqueta. Tu el primer, Òscar. Sí, home, perquè s'havia d'ajudar de qualsevol manera, posant pressió a l'àrbit, i bueno, Quique potser doncs exagera una mica la caiguda, però s'havia d'intentar tot. Va, creu amb el cap, Chiqui! I salvava Kutepov. Una altra assistència amb el cap de Vaquero, deixant la pilota baixeta al punt exacte, sí, perquè això entrés algú des de darrere. Això ho feia molt, buscava el segon pal i després la deixava pel jugador que entrava de segona línia. Claríssima ocasió del Futbol Club Barcelona, que veiem la jugada en la que dèiem, home, jo crec que aquí que Estebaranz hi posa més pa que formatge. Sí, però bueno, ho havia d'intentar perquè veia que perdia la pilota. I si picava l'àrbit, doncs, i si no, posaves pressió. Llàstima aquella ocasió que vèiem, l'acció dins l'àrea penjada, Vaquero que tocava molt bé amb el cap en curt per l'entrada de Chiqui Beiristain, la seva rematada dins l'àrea petita ja. La salvava gairebé a boca de canó el porter del Dinamo de Kiev. En dos temps, evitant que es convertís en el 3-1 i que forcés en aquell moment la pròrroga. Vam escalfar a Julio Salinas. Sí, Romario estava tocat, estava tenint l'Àngel Mur i per si havia de sortir o havia de substituir el jugador brasiler. En qualsevol cas, ja era la recta final de la primera meitat. Això també permetia doncs un cert marge de veure com estava Romario en aquests dos últims minuts, sense haver de forçar o haver de provocar el canvi, el que hauria sigut la primera substitució del Futbol Club Barcelona en aquest encontre. Jugant el Dinamo de Kiev, instants finals del primer temps, perdia per 2-1 el conjunt ucraïnès en aquell moment del partit. Salvava molt bé amb el pit Albert Ferrer, la pilota per Nadal. El de Maracó que servia de nou cap a Ferrer. Buscava el suport en curt en el Balear, aquest jugant a la demarcació de Goico. Aquests últims minuts de la primera meitat sí que volíem apretar un altre cop per intentar que arribés el tercer gol, que assegurés la pròrroga i així tenir tota la segona meitat sense tanta urgència, sense tanta ansietat d'haver d'aconseguir aquest gol. Aquí veiem la passada llarga ara de Koeman, intentant doncs, que cessés gairebé mig alçada, podríem dir-ho així, la rematada Chiqui Beiristain. Temps perdut, pràcticament dos minuts, però és que si miréssim el joc efectiu seria altíssim. Sí, perquè tampoc no hi ha hagut masses faltes. Això que de vegades avui en dia en molts partits de futbol veiem 15, 18, 20, sí, escassament minuts jugats. En aquest encontre, la veritat, doncs podríem estar al voltant dels 35 minuts tranquil·líssimament. I decretava la finalització d'aquesta primera part el col·legiat Ángelo Amendola, fi del primer temps, amb victòria per 2-1 del Barça, gols de Laudrup i Vaquero i de Rebrov pels ucraïnesos. No es perdin la segona part perquè ve l'espectacle. Gol de Rebrov 2-1 al minut 29, eliminatòria de 700 de final de la Champions League 93-94, 29 de setembre de 1993, al Camp Nou, que es preparava per acabar de viure 45 minuts més màgics de futbol aquí a l'estadi, en un encontre que passaria a la història com un dels més destacats, sens dubte, de la competició europea del Futbol Club Barcelona, que intentava classificar-se pels vuitens de final de la competició. En aquella època hi havia una eliminatòria de setzens, una eliminatòria de vuitens, i els equips que es classificaven d'aquella eliminatòria participaven directament ja en dos grups de quatre equips, lligueta de sis jornades, es classificaven els dos primers de cada grup per disputar una semifinal. Atenció ara a Romario dins l'àrea, la rematada de Romario, que marxava per sobre del travesser. Necessitava molt poc espai per poder rematar. Havia fet un barret perfecte, una de les seves especialitats. Fantàstic. Sí, controla amb el pit i la vol col·locar al segon pal. Sobre Besmerni. Aquí veiem que ve que
aconseguia superar el jugador ucraïnès, rus en aquella època, perquè recordem que encara doncs, Ucraïna no s'havia independitzat de Rússia, però en qualsevol cas diem ucraïnès perquè ara ja doncs, forma un estat independent. La pilota per Koeman. Animava el Camp Nou perquè en aquell moment el Barça necessitava dos gols, un per forçar la pròrroga i si volia evitar doncs, precisament el temps extra havia de fer dos golets. I evitar per tots els mitjans que el Dinamo marqués un segon gol. Exacte, no només volcar-se a l'atac i buscar el gol, sinó també molt de compte darrere per evitar això, doncs, que un gol obligués el Barça a fer-ne tres. Falta favorable a l'equip blaugrana, aquí veuen a Quique Estebaranz. I comentàvem fora micro, Òscar, que aquesta pilota amb la que jugava el partit, veiem un primer plànol, ens deies que era de les millors per jugar. Sí, una pilota... Atenció, rematada, gol, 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 gol de Vaquero, gol de Vaquero, gol de Vaquero, gol de Vaquero. El 3-1 el feia Vaquero. La millor manera de començar una segona meitat, als 3 minuts, Vaquero que col·locava amb el cap el 3-1, pròrroga en aquell moment. Una jugada molt típica, una centrada de falta de Koeman des del lateral i Vaquero entrant des del darrere amb el cap, marcant un bon gol. La rematada de cap de Vaquero. Aquí la tornem a veure, magnífica entrada des del darrere, demostrant que no fa falta... Doncs ser un Tachenko, tenir més de 2 metres per rematar bé amb el cap. No, està ben col·locat i ha comentat a la primera part que és una de les seves especialitats, aquest tipus de rematada. Dèiem que bé, potser pel cap no tant, però que sí que pels peus anava molt bé aquesta pilota, ens comentaves. Sí, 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 no, pel cap també, era una pilota que tenia, podies tenir molt bona precisió perquè tenia molt bon toc. Nadal. En aquell moment, recordem, insistim, el Barça igualava el resultat de 3-1 a l'estadi de la República de Kiev. Igualava, per tant, l'eliminatòria. I en aquells moments anava a la pròrroga, però encara quedaven 42 minuts per endavant. I la tònica havia de ser la mateixa, seguir atacant, però sobretot tenir molta concentració en defensa perquè no marqués el segon gol al Dinamo. El Xavi Ferrer jugant cap a Miquel Àngel Nadal. Vaquero, tocant per Guardiola. Gol autènticament psicològic aquest de Vaquero. Arribava als 2 minuts, pràcticament 3 del segon temps. Sí, perquè es feia tot el plantejament que hagués pogut parlar l'entrenador del Dinamo a la mitja part. Atenció Koeman, jugava Nadal, d'esquenes a porteria intentant la passada enrere, Skapenko que podia recuperar. Molt atent ara també Quique Estebaranz, incorporant-se pel mig en aquesta jugada, Vaquero. Guardiola, obertura a la banda esquerra. No podia arribar-hi Michael Laudrup. Recuperava Luzny. Passada llarga. I aquí veuen el Risto Stoichkov. Doncs quin greu que li devia saber perdre's aquest partit, no? Segur, segur. Si volia jugar-ho tot, doncs més aquest, no? Que s'havia de remuntar i més veient el partit que estaven fent els seus companys. Atenció Laudrup, que picava mitja alçada. El rebot per Quique Estebaranz. Intentava arribar-hi Vaquero amb el cap. Bon control de... Guardiola, que finalment, però, l'última passada havia sigut un pèl massa llarga, esfèrica dividida, que afavoria el Dinamo de Kiev. I aquí veiem la primera targeta del partit, precisament per Pep Guardiola. Un partit molt net fins aleshores. Sí, molt poques faltes, en el Barça ja era habitual, però en el Dinamo havia de defensar un resultat i ho va fer, la veritat, amb molt fair play. En contra, de fet, amb molt poques faltes. Aquí ve la repetició del gol, el 3-1. No podia arribar-hi Kutepov. De nou la reacció de la zona de la llotja. Celebrant aquest tercer gol. Guardiola enviant el passi per Romario. Romario, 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 Romario. Continua Romario, rematada alta. Havia tapat Ponomarenko. Ha sigut una llàstima que el primer control no ha sigut massa bo. Se l'ha tirat massa oberta. Hi ha hagut de rematar amb el defensor molt a sobre i per això no ha pogut fer-ho amb precisió. Sortia Johan Cruyff per fer indicacions. Havia tapat, com dèiem bé, el central, a més. I aquí doncs, no havia tingut potser l'espurna de velocitat que sí que li havien vist en altres jugades del primer temps. El control el fa una mica en diagonal. Si l'hagués fet més en profunditat, s'hagués anat sol contra el porter. Rebutjant Subisarreta. Exacte, gairebé un espectador més,
Sí, sí. Tubi. No, no. A la primera part només va veure perillar la seva porteria en dues ocasions. Aquella primera rematada que feia el Dinamo als 3 minuts. I el gol. El gol, sí, de Rebrov. No, no, i en cap de les dues ocasions ha pogut fer res, perquè en una ha anat la pilota fora i l'altra ha sigut un golaç. Vaquero. El Camp Nou crea una autèntica olla a pressió. Laudrup picant. Havia pogut treure aquesta pilota Ponomarenko, però el refús arribava de nou a Vaquero. Jugava a la banda contrària pel Xavi Ferrer. Buscant la combinació de primeres amb Quique Estebaranz. Nadal comença en una zona molt ampla del terreny de joc. Miquel Àngel Nadal. I bé, defensivament pràcticament ocupava una posició entre Guardiola i Koeman, moltes vegades quasi de central. I en atac sí que s'incorporava més adelantat que no pas Guardiola. Aquí veuen l'acció del jugador ucraïnès, era Bezmerny. El refús amb el cap, la pilota per Vaquero. Guardiola cap a la banda, Michael Laudrup. Arribava el danès dins l'àrea, atenció al retall de Laudrup, la pilota enrere, buscava una passada cap a l'eix atacant. També una gran capacitat de desbordar. Potser no era la qualitat més destacada de l'Audrup, que era la qualitat tècnica que tenia, la visió de joc fantàstica, però també velocitat. No, eh? Sí, no, no, i l'1 contra 1 el feia molt bé i molt ràpid. Potser no era un home de buscar les pilotes en passades en profunditat, però quan encarava ho feia molt ràpid. Ponomarenko, que havia desviat a córner. La pilota per Chiqui. Ara li havia robat la cartera Luzny. Pilota llarga de Leonenko. Compta amb aquesta acció d'atac, buscant l'eix on es trobava Topchev. Bé, Vaquero cedint enrere per Zubi. Aquí tenen a Koeman. Iniciant l'acció del Futbol Club Barcelona. Pressionava molt enrere el Dinamo. Deixava molts metres per endavant el Barça. Laudrup, que jugava cap a Pep Guardiola. Cedint enrere, Miquel Àngel Nadal. El Xavi Ferrer, s'havia avançat massa la pilota en aquesta acció. Gritsina, que havia pogut refusar. I ara hi havia un canvi tàctic. Nadal sí que es quedava molt més a la posició de central i ara era Koeman el que avançava una mica en la seva posició. Segurament es buscaria no tant aquelles passades en diagonal des de molts metres de distància, i també agafar més fortalesa física amb Nadal molt més endarrerit. La pilota que jugava Jon Andoni Goikoetxea. També un dels gols més inverossímils que recordem a Goiko de les moltes temporades que va ser al Barça va ser aquell gol a Mallorca, no sé si te'n recordes, Òscar. Sí, sí, perfectament. Gairebé sense angle, va fer un autèntic golaç. I va repetir el Camp Nou a la tornada també amb el Mallorca aquella temporada. I amb la selecció espanyola també n'havia fet algun d'aquest estil. Contra Alemanya, no? Sí. El Mundial dels Estats Units contra Alemanya, un dels partits que va disputar la selecció espanyola. Un gol que va servir a la selecció espanyola en aquell cas per empatar un contra els alemanys. El Mundial que se celebraria doncs aquell següent estiu, el 1994, amb la victòria de la selecció brasilera, tanda de penals davant Itàlia. Pilota que jugava el Dinamo de Kiev, esfèrica per Luzny. Leonenko. Compta amb aquesta passada de Rebrov dins l'àrea. Intervé Zubi. Ocasió per l'equip de Mikhail Fomenko. El neguit sempre existia, que el Dinamo pogués aconseguir un segon gol. És que sempre hi havia la sensació que en algun moment podien despertar els ucraïnesos. Sí, perquè no, a veure, no era un equip tan fluix com s'estava demostrant, també perquè nosaltres vam jugar un excel·lent partit i a qualsevol equip que haguessin tingut davant l'haguessin fet més fluix del que realment era. Ja hi havia hagut, a més, uns quants precedents. De fet, en competició europea amb el Dinamo de Kiev s'hi havien jugat diverses eliminatòries. Per exemple, la Recopa, 3 anys abans.
La croqueta de l'Audrup ara no havia sortit tan bé com en altres accions. Això havia permès al Dinamo recuperar. Falta sobre Leonenko, que va ser autor de dos gols en el partit disputat a l'estadi de la República. Atenció a Leonenko, precisament, que ho podia intentar afrontar de l'àrea. El xut de Leonenko al pal! El xut de Leonenko al pal. Quin perill que portava també aquest dorsal 10 de l'equip de Fomenko. Era, junt amb Rebrov, en atac era el millor jugador. Ja va demostrar l'anada i aquí ha donat una mostra de la seva qualitat. En aquell partit, Skapenko havia fet l'1-0 als 5 minuts. Koeman havia empatat de penal als 27. Leonenko, també de penal al 45, havia tornat a posar per davant el Dinamo de Kiev amb el 2-1. I el mateix Leonenko als 10 minuts de la segona part, que havia col·locat el 3-1. Que necessitava remuntar en aquest partit el Futbol Club Barcelona. 3-1, partit igualat. La pilota de Nadal. Pujava el Xapi Ferrer. Intentava l'acció en solitari, buscant la falta. Havia arribat ja trompicat el segon intent de control. Una falta molt clara. I aquí veiem a Guillermo Amor. El de Benidorm, que es preparava possiblement per sortir sobre el terreny de joc. Falta favorable al Futbol Club Barcelona. Aquí veuen a Koeman, la seva centrada al primer pal, el refús de Ponomarenko. Tornava a arribar-hi Koeman, cap al Xapi Ferrer. Buscant a Goico. Goico que jugava de nou amb Ferrer. El de Rubí, que intentava marxar en aquesta jugada. Skapenko, que el pressionava. Aconseguia enviar la passada enrere per Miquel Àngel Nadal. Cap a Goico. La primera és l'Audrup, tornant a Goico. A l'eix, a la demarcació de Pep Guardiola. De cop hem sentit Àngel Mor animant a l'Audrup. Quique Estebaranz, línia de fons. Aconseguia sortir-se en aquesta jugada Van Smatovalenko. Continuava Quique Estebaranz, que buscava algun suport. Pilota canviada, bon passi cap a Ronald Koeman. No podia marxar per molt poquet de Topchev, que tot i ocupar o tenir aquest dorsal nou a l'esquena, la veritat és que sempre el veiem en posicions defensives. Sí, era el mig campista més defensiu d'aquest equip. Chiqui. Romario. Picant Romario, atenció a la combinació de Nadal. Cap a Vaquero, que havia fet falta aquí sobre Kutepov. Una altra combinació. Vaquero, que es disculpava també dialogant amb Angelo Amendola. Com recordes aquell partit d'anada a l'estadi de la República? Un ambient molt espectacular o... No, a part fred, feia... Sí, a part feia... Feia fred, a passar de l'època que estàvem, feia bastant fred i sobretot això, vaig veure un equip molt menys atemorit del que va jugar aquí al Camp Nou. Molt atrevit, va haver-hi moments que molta velocitat. Sí, jugadors molt ràpids, molt bona condició física, pressionaven molt i aquí al Camp Nou va ser un partit molt diferent. Sort que no es va tocar anar-hi en ple mes de desembre, gener, perquè si no... Hauria sigut bastant terrible. Bé, ja ho hem vist moltes vegades en competició europea, aquest tipus de partits que s'han de jugar a les 4 de la tarda o a les 5 de la tarda. En aquella època, per falta de llum, a més, perquè no tenien il·luminació adequada. Amb el Dinamo, recordo més en algunes altres eliminatòries europees, aquells clàssics partits a les 4, 5, 6 de la tarda, com a molt tard. Pensava que el partit d'anada vam haver de jugar a les 6. Sí. Partit que es va jugar a la tarda, tot i així allà ja devia ser pràcticament un horari estàndard, perquè més tard era pràcticament impossible jugar-hi. Aquí veuen també el públic del Camp Nou entregat. Guardiola. Servint a la banda. Bona acció ara de Miquel Àngel Nadal, incorporant-se també. Era Quique Estebaranz. Quique Estebaranz, ara de lluny. Doncs m'ho havia semblat per uns instants. Amor, que havia sortit al camp, ja ho hem vist substituint a Chiqui al minut 60, minut 15 de la segona part. Som ara al 16.
Koeman, intentant la passada cap a Goico, recupera Luzny per part del Dinamo de Kiev, servint cap al mig, pilota perduda, recuperava Pep Guardiola, Romario, agafant ara la pilota molt enrere. Guardiola que mirava de picar aquesta pilota al travesser i atenció perquè demana gol al Camp Nou. La pilota rematada per Romario. Me donava la sensació que sí, que havia botat a dintre. Vejam si tenim opció de veure una repetició de la jugada perquè és d'aquells possibles gols fantasma. Laudrup buscant a Romario. S'anticipava Besmerni en aquesta acció. Pep Guardiola en qualsevol cas que ha fet un autèntic xutàs. Sí, ha col·locat molt bé, ha buscat la vaselina al segon pal. Aquí ho veurem. La pilota al travesser i... Doncs jo crec que això va dins, eh? Sí, sí. Sembla que bota... Anava dins clarament. Sí, sí, completament a dintre, sembla. Havia de traspassar totalment la línia, però ja aquest efecte del pal que permetia que pogués entrar la bola i després sortís. Aquesta esfèrica havia entrat. Entenem que és difícil per part de l'assistent veure-ho. A nosaltres ens costa la repetició, imagina't en directe. N'hem hagut de veure tres. Però aquesta pilota que havia entrat a dins hagués pogut significar el 4-1. I la classificació. El jutge de línia està a l'alçada de l'àrea gran. És complicat poder-ho veure. Atenció a la centrada. Vaquero amb el cap! Fora! Nova ocasió del Barça, un altre cop de cap Vaquero. Ahí tenim la centrada de Quique Estebaranz, molt bona. I la rematada també de Vaquero, encara que anava pel mig. En aquest cas, i una mica alta, no havia pogut creuar suficientment. I aquí ho tornem a veure. Jo crec que això entra clarament a dins, Òscar. Sembla que sí, sí. Que entra totalment. Però bé, tot i així el Barça que no es desanimava, que no deixava de crear ocasions, 17 ocasions de gol per 3 al Dinamo. Amb això està tot dit, 17 ocasions de gol en poc més de 60 minuts. I també destaca l'efectivitat del Dinamo, que amb 3 ocasions... Un gol. I una pilota al pal, no ho oblidem. I l'altre xut, que també els primers minuts de partit era molt clar. Havia passat fregant el pal, també. I veiem aquesta acció de Goico, intentava l'1 contra 1 i superar a Rebrov, no ho havia aconseguit. Hi havia servei de porteria favorable a la Dinamo de Kiev. No podia arribar-hi Guillermo Amor, sí que ho faria el Xavi Ferrer. Pressionat per Gritsina. Xavi Ferrer ara combinant amb Pep Guardiola. Iniciant l'acció al mig del camp, distribuint el joc a la banda. L'autopassada que intentava fer-se aquí Quique Estebaranz. I l'esfèrica que marxaria a servei de banda. Molt poc temps aturat el partit i això que encara el recull pilotes no disposaven d'una altra pilota, sinó que havies d'esperar que la recuperessin quan sortia fora. I a més hi havia el fossar, em sembla. Sí, sí. Per tant, doncs hi havia moments en què es perdia força temps, però tot i així no hi havia treva en el partit. Vaquero, atenció a l'assistència per Romario dins l'àrea. Romario! Continuava Romario intentant guanyar l'esquena a tothom! Havia aconseguit fins i tot fer la rematada davant de Luzny. És estrany veure Romario tenir tantes oportunitats i no aconseguir marcar. Aquí tenim l'acció de Romario. Mira que és difícil guanyar-li l'esquena a dos jugadors del Dinamo, eh? Sí. I després aquí està rapidíssim, arriba abans que Luzny, que no li vol fer penal. Després el porter que va salvar el seu equip d'una golejada d'escàndol. També suposo que el fet de ser baixet d'una envergadura més petita li permetia més facilitat de moviments davant d'un defensor. Sí, però si això li juntes, que a sobre era un jugador rapidíssim en espais curts... Atenció Pep Guardiola, trebat en aquesta acció. Surt a la contra el Dinamo de Kiev, Leonenko. L'àrbitre que no indicava res, Mendola que deixava de seguir el joc. Continuava Leonenko, bona acció de Leonenko. Intentava profunditzar ara cap a Skapenko. Falta. Fora de joc. I
i començar a endurir-se el partit amb aquestes dues accions, provocat també pel joc ràpid. Sí, i perquè nosaltres encara no havíem aconseguit marcar i el Dinamo doncs ara començava a veure una mica més factible arribar a la pròrroga. Aquesta falta clara de Smatovalenko. Aquí Txiki mirant-s'ho des de la banqueta, havia sortit en l'11 inicial i havia estat substituït per Guillermo Amor al minut 15 de la segona part. Una targeta groga per cada equip. Per Pep Guardiola en el cas del Barça i per Smatovalenko en el cas de l'equip blanc del conjunt visitant. Jugant Koeman. Buscant l'eix de nou. Cap a Vaquero, falta. I bona oportunitat, Òscar, bona oportunitat. Molt bona per Koeman, el nostre Stoichkov pràcticament segur que ho tirava ell. Minut 18. Tots coneixíem de les habilitats dels xuts de falta i a part la posició era perfecta per ell. Pràcticament minut 18 d'aquesta segona part, excel·lent ocasió per Koeman. Una de les faltes que el Camp Nou sabia que podien significar un gol de l'holandès. Aquí veuen, doncs, amb aquelles clàssiques palmes acompassades davant de qualsevol llançament del Futbol Club Barcelona. Moment important, el Barça intentant desfer la pròrroga. 18 del segon temps, el llançament de Koeman. Gol, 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 i la bogeria al Camp Nou. Ja havíem avisat que era la posició perfecta i col·locava la pilota allà on volia. El gol de Koeman, magníficament ajustat. Aquí ho tenen repetit, superant la barrera defensiva i el cap de Griezina, que era pentinant-lo, eh? Sí, veu que li ve la pilota, s'aparta una mica i això fa que la pilota pugui entrar per aquí on ha entrat. Enviant aquell llançament al fons de la porteria i significant el 4-1. Mare meva, quins cacaus. Un dels millors llançadors de falta que he vist en la vida. Sí, sobretot en aquesta alçada de camp, uns metres lluny de la línia de l'àrea gran. Li anava perfecta per poder xutar tant buscant la rosca com buscant la potència. Doncs bé, 4-1. Ara el Barça ja torna a estar classificat amb aquest resultat pels vuitens de final. Però estem en les mateixes, queda encara molts minuts per endavant i segurament el que havia de buscar el Barça era el cinquè. Sí, però també agafar una mica de mesures defensives i suposo que Koeman també endarrirà una mica més la seva posició per no deixar sol a Nadal pel mig de la defensa. El que dèiem, que l'equip amb precaucions defensives, però buscant el cinquè, la pilota per Romario després de la passada de Laudrup. Romario, que s'havia anat escurant en aquesta jugada, intenta aixecar la bola, finalment fa la passada cap a l'eix, punt de penal, desvia Smatovalenko. I no ens cansarem d'haver repetit aquest gran llançament. Més que la potència, busca la col·locació. I l'eufòria també des de la banqueta. Molts decibels al Camp Nou, no és per menys. La comunió perfecta entre el públic i l'equip. Clar, és que aquest equip engrescava molt a la gent i la gent sempre complia el camp. Era molt complicat veure perdre l'equip. Ahir tenen els espectadors vibrant de valent amb aquest 4-1 del Futbol Club Barcelona, remuntant una eliminatòria espectacular. Romario. Mare meva, si també marxa del darrere defensor, déu-n'hi-do quina jugada que hagués fet dins de l'àrea. Bona pressió també ara d'aquí, que Esteve Aranz. La pilota per Kutepov. No podien sortir els ucraïnesos. No, ara aquest gol havia animat encara més a l'equip i fins i tot es pressionava a dalt perquè no poguessin sortir. Vista. Això és el que devia dir en aquests moments José Mari Vaquero. Sí, molta concentració defensiva perquè ara era clau que no marqués el Dinamo, perquè si no ho feia ja estàvem classificats. És que clar, en aquest moment un gol del Dinamo que el classificava. 4-2, 3-1 de l'anada, valor doble dels gols marcats fora de casa en cas d'empat a l'eliminatòria.
Un aspecte que sempre donava molta més vivesa i més oportunitat als equips visitants. Evitava allò del tancament defensiu dels equips quan jugaven fora de casa. Sí, home, ara el Dinamo havia vingut bastant tancat, el que passa que tenint davant un equip que practicava el millor futbol ofensiu de tota, m'atreviria a dir, de tot el món, doncs ja podies tancar que ocasions en crearien. La pilota per Miquel Àngel Nadal cap a Koeman. El Barça que ja ha fet una substitució en aquest partit. En aquesta segona part, l'entrada de Guillermo Amor substituint a Chiqui Beiristain, com comentàvem. I aquí hem pogut veure ara com Nadal i Koeman estan a la misma línia defensiva, a la mateixa alçada, perquè les precaucions havien de ser màximes. Bona línia de tancament, en qualsevol cas. La presència de tots tres migcampistes per evitar doncs alguna acció de contra del Dinamo. Atenció, bona pantalla ara de Romario, que es queda sol. Romario, a la mitja volta. Sí, l'ha falta. Ahir ha fet un gran moviment, això sí, Romario. Sí, sí. Intentava habilitar-se la pilota amb cama dreta per rematar a la mitja volta. Aquí veuran la repetició de l'acció. Home, falta, però justeta, justeta, tampoc. No, tan justa com que no ho és. Betsmerni havia sigut el jugador que intentava tapar-lo. Jo crec que no hi havia falta, efectivament. Havia guanyat molt bé la posició, fent pantalla i habilitant-se per guanyar-li l'esquena al central, intentar aquesta rematada que podia haver estat el cinquè i el deliri autèntic al Camp Nou. Però molt de compte, perquè el Dinamo també juga, el Dinamo també hi és present, tot i que a batzacades, en moments molt puntuals, però també ho intenta, com per exemple en aquesta acció, a la frontal de l'àrea, ben recuperada. Intenta sortir Quique Estebarantz arrencant en aquesta jugada. A la banda canviada, Quique intenta una autopassada, buscant també provocar la falta, la indicava Ángel Amendola. Ha sigut una jugada intel·ligent, perquè el que s'havia de fer és provocar una falta, perquè tenia poc èxit aquesta jugada al contracop, perquè s'havia anat tancant. I a més tampoc hi havia gaires efectius. I en qualsevol cas, una passada al llarg hauria sigut molt i molt difícil, superant doncs l'Usni, per exemple, que era el jugador que el marcava, i també un altre futbolista del Dinamo. Guardiola, Laudrup. A la posició de Goico, alegria, alegria, sentíem també des de la banqueta. Sempre d'Àngel Mur. Intentant donar forces a l'equip. Atenció Ferrer. El refús de Besmerzny. Pilota de l'olla ara d'Anenkov. Pilota molt alta, de fet gairebé baixava amb neu aquesta esfèrica. Guardiola. Amb Goico. Cap a Laudrup, parant ara l'escomesa del seu rival. Laudrup buscant de nou a Romario, falta de Romario. Segona falta gairebé consecutiva indicada al Baixinho sobre Besmerzny. Intentava guanyar la posició, aquesta potser sí que em sembla més falta que no pas la primera que li han ensenyat. Doncs com a mínim aquesta repetició, no. Tampoc ho hem acabat de veure molt clar. No, però és més fàcil pitar això que no, sí. Falta del... Laudrup i la mà ara de Kutepov salvant aquell llançament que també portava camí de gol. Sí, Laudrup era un home que no ho intentava massa, però tenia un bon xut i aquí ho ha demostrat. Caram, doncs fixa't, per no intentar-ho massa ara, el llançament era... Portava claríssimament el camí del gol, la intervenció de Kutepov molt bona. Un jugador que preferia sempre fer l'assistència que no pas acabar ell la jugada. Refús ara de Topchep. Control bo de Guardiola, de fet, Viani tocant de primeres cap a l'eix defensiu, jugava el Xavi Ferrer cap a Goico, aplaudiments al Camp Nou. Continuava el recital de futbol barcelonista, continuava el recital de gols, 4-1. El Barça superant l'eliminatòria dels setzens de final, aquell 29 de setembre de 1993. Com no podíem recordar aquell partit, Òscar, aquí a Barça TV, eh? Sí, no. Vull dir que a nivell europeu potser sí que ha sigut el millor partit que va fer el Dream Team aquí al Camp Nou. Va marcar tota una època aquest partit, el significat
aquell esperit de remuntada. Sobretot aquella sapiència que tenia, jo crec, l'equip. Tu que ja estaves, doncs, de saber que es podia remuntar perfectament el resultat. Sí, sí, no, i a part amb el públic entregat, el camp ple, intimidava qualsevol rival, per molt fred que fossin els russos, sabíem que ja teníem mig partit guanyat, en aquest sentit. Era un pecat, no passar aquesta eliminatòria amb tots aquests condicionants. No pecat per l'equip, sinó pecat pel futbol en si. Hauria sigut un atemptat al futbol, gairebé. De nou Kutepov. El que deies, va fer una actuació destacadíssima, també, Sí, sí, Igor Kutepov. Si no arriba a ser per ell, no haguéssim patit gens. Pilota per Guardiola. Intentava arribar aquesta esfèrica aquí, que Esteve Aranz. Bona recuperació de Vaquero. Guillermo Amor servint ara sí cap a Esteve Aranz. Continuava Esteve Aranz amb aquesta pilota, servint Vaquero. De primeres, la combinació amb Guardiola. Joc trenat del Barça. Nadal cap a Goico. Goico a la posició de Laudrup. Bona acció de Laudrup. Intentava superar Rebrov. Encara amb la possessió Laudrup, Luznik aconseguia refusar. I a més el servei de banda que l'afavoria, perquè l'últim en tocar havia sigut el jugador danès. Aquí tenen a Rebrov, l'autor del gol. Havia servit enrere. 23 xuts a porteria, 20 ocasions de gol. No sé si recordo un partit amb tantes ocasions, amb tants xuts a porteria. Déu-n'hi-do com s'havia enfadat aquí Rebrov. En aquesta falta comesa per Miquel Àngel Nadal. Era Leonenko. També, com dèiem, una de les estrelles d'aquest equip. Recuperació blaugrana. Guardiola cap a Laudrup. Laudrup que cedia enrere. Guardiola tocant de primeres per Guillermo Amor. Possibilitat d'aixut de Guillermo Amor. El refús de Ponomarenko. Leonenko perdent ràpidament la possessió. Ferrer cap a Guardiola. Altíssim percentatge de possessió de pilota. Koeman, la veritat és que els hi costava moltíssim al Dinamo també sortir. Sí, perdia la pilota amb molta facilitat, però també provocat per nosaltres, perquè fèiem una molt bona pressió, estava molt a sobre, i això, i amb la poca capacitat que de moment demostraven tenir en atac, doncs feia que recuperéssim la pilota amb molta facilitat. Bona combinació de Guillermo Amor, Romario, que no podia superar Ponomarenko, el refús a càrrec d'Esmato Valenko, però ràpidament tornava a recuperar la possessió el Barça. Goico, el retall amb cama dreta, servint a la banda cap a Guillermo Amor, no havia pogut arribar, doncs, per la zona, per l'eix central de l'atac. Havia hagut de bascular una miqueta cap a la banda dreta. Tot i així, cap problema per continuar tenint la possessió de la pilota. Guardiola. Una possessió que ha de ser d'escàndol. Llarguíssima. Altíssima. I això que representa que ara era el Dinamo el que havia d'atacar per aconseguir el seu gol. Doncs ningú ho diria. No. Sembla com si ja els anés bé aquest resultat. Intentar sobretot sorprendre el final. Sí, devien confiar molt amb la seva condició física i que al final donarien els últims coletazos, com es diu. És que posats de nou a la pell del Dinamo, jo crec que el recurs més assequible ara era esperar la recta final mantenint aquest resultat, intentar sorprendre els últims minuts quan el rival ja no té poder de reacció. Sí, alguna jugada pilota aturada, algun contracop, però tampoc donava la sensació de que s'ho creguessin massa. Amb poca convicció, i és que no és per menys. 100.000 ànimes animant entregades al seu equip, l'equip responent a les 100.000 ànimes amb un joc espectacular, amb aquesta altíssima possessió de pilota d'escàndol. Bon control amb el pit de Romario, el xut de Koeman. Deixava fora aquell llançament de Koeman. Varietat total de recursos al Barça. Xuts des de la distància, internades, centrades, rematades de cap de Vaquero, en fi. Hi havia múltiples possibilitats. Aquest equip tenia de tot. Tenia 1 contra 1, jugadors que buscaven la pilota a l'espai, extrems, grans rematadors, i un jugador com Romario que pràcticament ho tenia tot. Tornaven alguns dels components que havien estat escalfant a la banda els darrers minuts cap a la banqueta. La combinació
dominació de l'equip barcelonista. Atenció a Laudrup, aplicant la llei de l'avantatge al col·legiat italià. Vaquero, Amor, incorporant-se al Xavi Ferrer també en aquesta acció. Continuava el Xavi Ferrer, mitja volta, seguia el defensor, la centrada rasa ja no li havia pogut sortir perquè tenia l'angle molt tapat a càrrec d'Anenkov. Aquí tenen el lleonès Juan Carlos. Jugador que complia la seva tercera temporada amb el Barça, recordem, procedent de l'Atleti de Madrid. Sí, sí, era un defensor també molt, molt enganxós, que en el 1 contra 1 era molt difícil de passar. Lateral dret, si no m'equivoco. No, aquí va jugar molt de lateral esquerra. Lateral esquerra. Sí. La pilota per Goico. Laudrup servint cap a Pep Guardiola. Koeman. De nou el Xavi Ferrer. Koeman traspassant la divisòria dels dos terrenys de joc, canviant una diagonal llarga. Vaquero espectacular, arribant a controlar aquesta pilota, que podia significar perill. Amor, la rematada, Amor fora! Guillermo Amor també era un jugador que tenia molt bon xut, sempre estava ben col·locat, i havia sigut una llàstima, perquè aquesta pilota se li va per molt poc. Espectacular com arriba a caçar aquesta pilota Vaquero. Fins i tot ho fa d'una manera que permetia dins l'àrea crear perill a Romario. La bona intervenció de Kutepov i el xut final de Guillermo Amor per sobre del travesser. Veiem partits com el d'avui, com és possible que hi hagi gent que no li agradi el futbol o que no s'hi pugui enganxar mínimament. No, si es poden enganxar en algun partit és aquest. És aquest, indiscutiblement. Perquè és difícil jugar millor de el que va fer l'equip aquell dia. Pilota de nou a servei de fora de banda. Nou plànol del públic del Camp Nou. Quique Estebaranz, Guardiola. La passada per Romario. No hi arriba Leonenko, sí que ho feia en aquesta acció Guardiola. Servint enrere per Koeman. Ja van passar els minuts, ja quedava molt poc, i el Dinamo no dona la sensació de que hi pugui apretar en aquests últims minuts. Arribava també aquella fase de dir, sobretot hem de tenir el partit controlat, tocar la pilota, que vagin passant els minuts. Si podem fer el cinquè molt millor, però si no... I perdre-la molt a prop de la porteria del Dinamo, i no en fase de construcció. Pilota per Romario. Llàstima que no podia arribar per molt poquet ara Guillermo Amor. La passada de Romario enrere havia sigut massa curta. Suposem nerviosíssim. Més nerviós veient el partit des de la llotja. No m'agradaria ser l'espectador o espectadora que estigués assegut davant, perquè els cops que li devia fer el seient de davant de la llotja devien ser espectaculars. I canvi a les files del Futbol Club Barcelona, el segon. I de quart àrbit, un àrbit que després va ser molt famós. Pierluigi Colina. Doncs aquí encara es dedicava a aixecar les pissarretes. Sí, no, devien ser els seus començaments com a àrbit. També el seu look hi ha ajudat moltíssim a que el coneguem tots. El jugador substituït, Quique Estebaranz. I l'entrada de Juan Carlos, doncs per això que dèiem, per haver de, sobretot, donar més consistència defensiva. Sí, ara s'havia d'aguantar el resultat, ara, amb els pocs minuts que quedaven. 9 per arribar al final. Vaquero que reclamava falta en aquesta acció. Una falta de Rebro. Però l'àrbitre que l'indicava a favor dels ucraïnesos. Rebro estava molt a prop mirant-s'ho. De fet, la falta havia sigut sobre Topchev. Leonenko. El refús de Ferrer. Pilota que havia marxat a fora de banda, darrers instants de partit, 4-1. Eliminatòria capgirada en aquells moments. A manca de 8 minuts pel final, superant el 3-1 de l'anada.
4-1, per tant el Barça classificat, però molt de compte perquè un gol del Dinamo de Kiev provocava l'eliminació. I havien demostrat que necessitaven poc per crear una ocasió, però si seguíem estant així de bé a la pressió, doncs era complicat que ens poguessin crear perill. Jugant Laudrup, oxigenant molt bé el joc enrere, Amor servint cap a Juan Carlos. Vaquero tornant la pilota al lleonès. Juan Carlos, que servia l'eix defensiu, cap a Nadal, mirant-s'ho Josep Lluís Núñez atentament des de la llotja del Camp Nou. Quin patiment tothom. Més que patiment, quina emoció. Sí, quina incertesa, perquè va, no donava la sensació que el Dinamo pogués fer un gol, però sí que ara, amb els minuts que quedaven, ho complicaria tot molt. I també la processó devia anar per dins, en el cas del míster de Johan Cruyff. Tot i que vas doncs, amb aquest rostre o impassible o que semblava que realment potser no ho estés vivint de la mateixa manera que la resta de mortals que estàvem al camp. Però segur que devia ser el primer que ho devia viure d'una forma molt especial. La pilota en servei de fora de banda. 42, 3 minuts pel final. Jugant Gritsina. Juan Carlos protegint aquesta pilota, servint cap a Nadal. Ara sí, doncs, aquest eix defensiu composat per Ferrer, Koeman, Nadal, ara sí, parella de centrals en aquests últims minuts, i Juan Carlos, provocant que Goico doncs, avancés una mica més posicions. Sí, ocupés la banda esquerra que estava ocupant Laudrup, i Laudrup a la posició que fins ara ho havia fet Quique Estebarán de la banda dreta. Aquesta era la mobilitat que tenia el Futbol Club Barcelona per afrontar aquests últims instants de partit. El públic ja començava a veure la classificació pels vuitens de final. Juan Carlos. Miquel Àngel Nadal obrint molt bé el joc per la incorporació del Xavi Ferrer. De seguida ja amb un jugador que li cobria les esquenes. Degut a aquesta pujada, la tallava Anenkov. Pilota llarga, recuperada pel Barça. Ara, però, se l'enduia Skapenko. Servia cap a Luzny. Picant la pilota en paral·lel, Luzny buscant tornar la passada cap a Skapenko, recuperació de Juan Carlos, la contra. Marxava Jon Antoni Goikoetxea, picant cap al mig, Aleix, Guillermo Amor, Romario. En aquests últims minuts no havia rebut tantes pilotes com altres fases de l'encontre. Ja costava molt més de poder enviar-li aquestes passades en profunditat. I a part que tothom estava molt més cansat, eren els últims minuts. I s'havia d'intentar fer això, intentar perdre una mica de temps i trencar el ritme d'una possible remuntada del Dinamo, que poguessin avançar les línies, doncs si els hi trenques el ritme perdent temps, doncs també ajudes que vagin passant els segons i ells no es creguin que poden marcar el segon gol. I això de Besmernik és una groga claríssima. Sí. Sí, perquè entra amb els dos peus per davant amb la planxa. Fins i tot et diria que és d'aquelles que són targeta taronja. No són ni groga ni vermella. Sí, sí, sí. Estaria en un terme mig perquè la duresa amb la que entrava en aquesta acció era molt clara. I estranya en el partit, impròpia, perquè havia sigut un encontre doncs, amb poca duresa en general. Sí, però ara ja veuen que pràcticament estan eliminats i el poc orgull que han demostrat doncs, intentaven treure l'ara. Koeman, el llançament fora. Aquell llançament de la falta a punt d'arribar a la conclusió del temps reglamentari, pràcticament 45 d'aquesta segona part, el Camp Nou 4-1, vivint la remuntada als setzens de final de la Champions League, 93-94, Barça-Dinamo de Kiev, 29 de setembre de 1993. Els gols de Laudrup, minut 9 a l'1-0, gol de Vaquero, minut 17 al 2-0, el gerro d'aigua freda. El protagonitzava Rebrov al minut 29 fent el 2-1, que obligava a marcar un gol al Barça per fer la pròrroga i dos per remuntar el partit. Tot i així, cap problema per aquest Dream Team. El 3 de la segona per Vaquero, que feia el 3-1. I posteriorment, al minut 23 de la segona part, Koeman, en un llançament de falta, minut 13, en dir d'aquesta segona part, aconseguia el 4-1. Que seria ja el que permetria remuntar l'eliminatòria al Futbol Club Barcelona. Juan Carlos. També una passada cap a Romario. Havia pogut tallar Besmerny.
Tot i així, Amor, que arribava aquesta pilota. Laudrup lluitant-la fins a l'extenuació en aquesta acció. Atenció a Romario, havia hagut falta. Precisament comesa sobre Besmerni. Mirava el rellotge l'àrbitre italià. Passava un minut i comença aquella fase en la que el públic demana al final un final que arriba precisament en aquest instant. 4-1, hem reviscut un partit històric. El Barça es classificava pels vuitens de final, superant el 3-1 de l'anada. Òscar García, gràcies. Un plaer. I fins una altra. I tant, un plaer.